el 75% dels personatges als llibres de text de secundària són masculins. Un estudi, per altra banda, a escoles espanyoles recull que mentre les xiquetes tenen referents masculins i femenins, els xiquets només tenen referents masculins. Aquesta acció, que omplirà diferents murs de pa i porta, de cares i noms de dones emprenedores, el que pretén és inspirar a les xiquetes i els xiquets de pa i porta en els seus camins. Thank you.